Recording, perfecto. Soy prisionero y estoy atrapado. M'escolteu tots bé? A ver, va. Aquí todo es muy natural. Doncs amb tots vosaltres i per celebrar el Dia de la Música arriba Carlos Wright. Tun, tun. I ara no apareix. Hola, ¿me escucháis? Hola, sí, ara sí! Què tal, com estàs? Bé, molt bé. Sí? Molt bé. Bueno, això és una trobada molt xula que hem organitzat a Cadena Dial, que estem celebrant el Dia de la Música, i totes aquestes noies i aquest noi que estás veient tenien moltes ganes de conèixer. On estàs? No, estic al ferrocarril. Al ferrocarril, val. Sí. Carlos Wright. Próxima parada. La següent en la Próxima memòria. parada. L'Hospitalet de l'Infant. Jo sé que tu estàs acostumat, que normalment sóc jo qui et fa les preguntes, però avui jo no treballo. Vale, perfecte. Avui les preguntes les fan ells, val? Perfecte. Tu, quan eres nen, pensaves en arribar tard? Jo sí, quan era petit, doncs sí que em feia portades de discos, em feia fotos amb la guitarra. Hola, Hola, Berta. Hola, mira, yo Ay, también tengo Dios. una camiseta. que bonica. ¿A qué venía lo del unicornio i què ha passat al final amb l'unicornio? Cristina, Sí, em dones permís perquè ho expliqui ma mare? soc com la profe. Sí, però tens permís. Estàs en directo, eh? Hola! Hola. ¿Qué tal? Uy, con el unicornio, pues era que a la mía le regalaron un unicornio muy bonito Mi sobrina. a su sobrina y entonces a mí me encantó. Y yo le encargué uno a la chica que se lo trajo. I m'encargó uno a mi, em va encargar un unicorni a mi i jo li vaig dir, jo què sé, ma mare jo crec que es pensa que encara tinc 4 anys Pero es muy bonito el unicornio. Es muy bonito, ¿eh? i era per mi, era de peluche. Pero te lo van a traer, ¿eh? Ya está, ya nada más se te lo traes. Si te dije que no. Hombre, pues sí. Aquesta és la història. Adiós. Adeu. Hola, Raquel, ¿qué tal? Hola guapo, hola Carlos. Hola, ¿qué tal? Mira, mi pregunta es, ¿cuándo vas a sacar tu próximo single? Pues ahora mismo no lo sé, porque hace 2 semanas sacamos este. Soy prisionero y estoy atrapado. En su cintura me tiene enganchado. Soy prisionero suyo y de sus labios. Hasta los huesos me tienen enredado. ¡Ole! Hola, Laura. Que estil de música hi haurà en el pròxim disc? L'estil serà pop i hi haurà cançons més mogudes dintre del pop i hi haurà balades dintre del pop. Doncs li anem a donar pas a la Paula Casado. Hola, què tal, Carlos? Hola, què tal? Què és el que més valores en les persones? El que valoro més a una persona és que sigui sincera i natural. Vols tocar ara? Si vols pots tocar ara, eh? És que ella toca el piano. Ah, molt guai. La intenció és el que compta. Espero que Pues, t'hagi agradat. com a tots, sí. Moltíssimes gràcies per aprendre la cançó i per tocar-la. Yaiza. Hola. Hola, guapa. Hola, com Yaiza. portes? Hola. Preguntar-te si tu encara tens al cap la col·laboració amb Antonio José. Sí, clar, jo amb l'Antoni José l'admiro moltíssim i clar que seria molt guai. Res, i dir-te que continuïs així, que Prisionero m'encanta i que res, espero poder començar a ballar-la aquest estiu. Sí, O sigui que ja espero que soni per totes les discoteques. un pati. I a Cadena Dial Catalunya també. Cristina? Home, perdoneu, a Cadena Dial Catalunya i Andorra ja fa setmanes que està sonant Prisionero perquè l'estem presentant. Així que sepas que jo ja l'estic presentant. Moltíssimes gràcies a Cadena Dial per organitzar aquesta trobada. Pues gracias a Cadena Dial
por todo lo que haces y feliz Dia de la Música. Moltes gràcies a Cadena Dial. Moltes gràcies a IAL per fer possible aquesta trobada virtual. Gràcies a Cadena Dial. També a tu, Cristina, per cuidar també el Carlos. Moltíssimes gràcies a vosaltres, a tots, bueno, a totes i tots els writers que estan aquí i a vosaltres, a Cadena Dial i a Cadena Dial Catalunya. Moltíssimes gràcies, guapo. Com sempre és un plaer connectar amb tu. Està picant tot el rato a la porta. Bueno, guapos i guapes, adeu a tots, que vagi molt bé, que tingueu un feliç dia de la música. 1, 2... Feliç dia de la música! Escolta, podries dir només al final feliç dia de la música? Perquè així ho deixarem al final. Vale. Així com muy natural. Cadena Dial.